La selecció espanyola s'ha proclamat campiona absoluta de l'Europilota 2010, tot i perdre la final de llargues que es va disputar a la plaça de l'Ajuntament de València contra la selecció de Bèlgica per 4-10. Hem donat la millor organització, la millor imatge del nostre esport i hem demostrat que tenim la capacitat, la Federació de Pilota Valenciana, les institucions, d'exportar el nostre esport arreu del món. Som, per tant, reconeguda per totes les delegacions la centre de referència mundial de tots els jocs de pilota a mà. I ara, esportivament, ja som campions d'Europa a nivell absolut per tota la classificació de les combinacions especials. Este campionat europeu ha sigut un èxit d'organització i ha suposat també la posada de llarg d'una espectacular instal·lació com la ciutat de la pilota de Montcada, que ha albergat la competició de galotxa. Modalitat en la qual la selecció espanyola ha sigut la gran dominadora i va derrotar en la final la selecció de Bèlgica per 6-1. Estem veient allà tota la vesprada que estan rendint a un alt nivell, tenint en compte que ells mai han practicat aquest esport, no? És com si, per exemple, nosaltres anàrem a Itàlia i del matí a la nit practicarem el palapunyo, que és la modalitat autòctona d'allí. Jo pensé que aniríem més perduts de lo que ells estan perduts així en la modalitat de galotxa. La gran afluència de públic a unes instal·lacions modernes i espectaculars ha sigut la tònica general d'un europeu que va arrencar a xilxes amb el xoc internacional, on els nostres van demostrar el seu potencial imposant-se al gran favorit, la selecció italiana, per 6-1 en la final. Molt més tranquil del que ens esperàvem i contra Itàlia, un país fort, la veritat que hem estat molt més a l'altura del que tots esperàvem. Va ser fonamental el joc internacional, que va ser la primera modalitat en la que vam participar, importantíssim que guanyarem aquesta modalitat, ser campions i sumar els 4 punts, i també va ser important el que Bèlgica quedara en tercer lloc i només per un punt, no? Massamagrell va ser la seu de la modalitat de One Wall, segurament la més espectacular d'este Europilota 2010. No només per la magnífica canxa construïda a esta localitat de l'Horta Nord, sinó també per les intenses i disputadíssimes partides jugades. A més, cal destacar la presència de la selecció femenina, que per primera vegada disputava un europeu de forma oficial. Para nosotros estar así es un orgullo, que han contado con nosotros, que nos apoyen un montón y que nosotros estamos muy orgullosos de estar así en el Europilota. Els espanyols van arribar a la final, però no van poder fer-se amb el triomf en caure derrotats davant d'Anglaterra per 1-2. Jo crec que ara hem jugat a un gran nivell i per a no entrenar habitualment tots els dies sí que hem fet molts entrenaments i això és el que s'ha notat a l'hora de les partides. En qualsevol cas, la nostra selecció ha demostrat que no té rival i per això el gran èxit aconseguit en este europeu de pilota 2010 que els consagra com els millors del continent.